No. Treu mal del davant, que si no torno a vomitar. Que fort, tio. Vas emborratxar. Pensava que no series capaç de fer-ho. Doncs penso repetir-ho tants cops com faci falta. Et fotrà una cara nova. Que em pegui, si vol. Si el Quim veu, jo també. El meu pare és un bon tio i em fot veure'l així. Però per què ho fa? Et té a tu, té feina, té peres, no ho entenc. Quan ell i la Clara es van separar, es va quedar fet caldo. I des de llavors tot li ha anat malament. Va ser per la separació? Sí. Encara no ho ha superat. Merda. Què? Ahir els hi vaig demanar als meus pares que se separessin. Hola. Hola. Gràcies per haver vingut, Digues. No res, només dir-te que em sap greu com em vaig portar amb tu. Em necessitaves i vaig passar de tot. Tens tota la raó, soc un egoista. Estàs bé? Vaig tenir un dia fatal. I per acabar d'arreglar-ho vaig agafar una mona com un piano. Qui? Ja ho sé. Però això no és el més greu. Em vaig passar molt amb el Max. Però que li vas pagar? No, però si no arribo a frenar li obro el cap, t'ho juro. Mira, Empar, jo no estic bé. No vull anar a cap clínica, però cada cop tinc més clar que sol no me'n sortiré, que necessito ajuda. Escolta, Quim, no cal que et digui que per mi tu i el Max sou, vull dir que si cal deixo la feina uns dies o m'instal·lo a casa vostra o el que sigui, de debò. No. Escolta, oblida el que et vaig dir l'altre dia, M'agrada que malgrat tot hagis pensat en mi. No, però no ho entens, Empar. Jo he trucat la Clara i li he demanat que vingui. La Clara? Sí, és la seva mare, no? Sí. És veritat, és la seva mare, tens raó. Has fet ben fet, Quim. Sí. Bé, me n'he d'anar, Escolta, potser ens veurem un altre dia. Sí, un altre dia, sí. Hola. He trucat a la lampisteria i no hi eres. He fet una mica de suc. Hola. Clara? Què hi fas aquí? Podies haver avisat. No ho sap. Què passa? He vingut a buscar-te. Què? Vindràs amb mi a Cardiff. Per què? Li he demanat jo. No vull que es repeteixi el que va passar. Val més que te'n vagis. Potser d'aquí un temps estaré millor. No penso anar-me'n. Vaig decidir quedar-me amb tu i ara no penso deixar... Max, el Quim ho fa per tu. No està bé. Ja ho sé que no està bé, hòstia. I què vols que faci? Que me'n vagi, que el deixi sol? Precisament ara, que està fet una merda. Sisplau, Max, mira... Podeu dir el que us doni la gana. Però jo no me'n vaig enlloc. Max. Max! El Max es vol quedar amb el Quim, però jo no vull. Mira, una cosa són els seus problemes i l'altra que li amargui la vida al nen. No pensava que la cosa fos tan greu. No ho pot controlar. Jo crec que el que he de fer és endur-me el Max a Cardiff, però és que tampoc vull que el Quim es quedi sol. Hauria d'estar per ell, Cinta. Controlar-lo, vigilar-lo, no sé. No pateixis, que hi estarem a sobre. Perquè sé el que és, crec que el millor és endur-me el Max. I deixar el Quim sol? No el deixo sol. Hi ha la seva germana, la seva família. Núria ha de triar. Si deixo el Max aquí, s'ho passarà fatal. I això tampoc ajudarà el Quim. Sí, potser sí. Però què hi diu el Max? No se'n vol anar. Per això vull que hi parlis. A tu t'escoltarà. A mi? Per què? No ho sé, perquè sí. Pensa en tu. Tu feies cas del que et deia jo o el que et deia la Carme? No, de vegades fas més cas i t'ho diu algú altre. I jo què vols que li digui? Doncs no ho sé, això, que el Quim se'n sortirà més bé tot sol, que ara s'ho passa malament per la beguda i perquè veu que ell se n'adona i... La merda, Núria, que és el Max, ja ha patit prou a la vida. Però és que jo l'entenc. Jo faria el mateix. Mira, tu potser sí, però el Max és massa jove, no li toca tot això. I jo què hauria d'haver fet? Hauria d'haver deixat sol al pare? O a l'avi o a la Carme? O mira, si t'hagués passat a tu,
És això el que voldries que fes? Mira, Núria, no comparis perquè no hi té res a veure, Tu ets com ets, però el Max és un nen. El Max el que ha de fer és anar a escola, sortir amb noies, divertir-se. No m'ho puc creure que tot això m'ho estiguis dient tu. M'ho ha demanat el Quim. I parlaràs o no? Sí, parlaré. Però no crec que el pugui convèncer. No, amb aquest interès segur que no. Doncs sí, parlaré i miraré de fer-li entendre. Però no et prometo res. On aniries? Max, el que jo faria no ve al cas. Si tu el vols ajudar, és millor que te'n vagis. Si me'n vaig, com vols que l'ajudi? Doncs perquè el Quim necessita estar sol. És ell qui ho ha de superar. I ningú el pot ajudar. Núria. Què? T'ha dit la Clara que parlis amb mi? Sí. Doncs li dius que si em vol dir alguna cosa que me la digui ell. Ja, em sembla que ja ho ha fet. I jo ja li he dit el què. Ja ho sé. És el meu pare, i no me n'aniré. Bé, jo li he promès a la Clara que parlaria amb tu i ja ho he fet. No calia. Max, em deixes que et digui una cosa més? Mira, no insisteixis, No té res a veure. Que... El que et vull dir és que estic orgullosa que siguis el meu germà. No penso anar a veure a Cardiff. T'ho demano jo, Max. M'és igual. La Clara té raó. Jo estaré millor sol. No és veritat. Sí que ho és. De debò que tu vols que me'n vagi amb la Clara? No m'ho crec. Mira, Max... Ja n'hi ha prou. Aquesta discussió me'n recorda una altra. Quan ens vam separar, Quim, el Max et va preguntar el mateix i tu vas dubtar, com ara. I al final tu, Max, vas dir que volies quedar-te amb ell. Doncs ara és el mateix. No és el mateix. Llavors em vaig equivocar. Et vaig dir que fessis el que volguessis. I me n'he penedit sempre. Ara no em tornarà a passar. I què faràs? No pots obligar-m'hi. Sí que puc, Max. No m'agrada fer-ho així, però t'agradi o no, vindràs amb mi. I tu, no dius res? La vaig trucar perquè et vingués a buscar, Max. Te n'has d'anar. I quan ens n'hem d'anar? Demà. Ja tinc els bitllets. Max... És el millor, Quim. Quan? Avui? Aquesta nit? Sí, la Clara ja té els bitllets. I l'institut? Parlaran amb el cap d'estudis. Demanaran un canvi d'expedient o no sé què. Però si tu no te'n vols anar, com pot ser que... La meva opinió els importa una merda. Quina putada, tio. Trobaré molt a faltar, Jo també. Però ja ens tocarem i ens enviarem mails, no? Quin remei. I el Joel? Què? No penses dir-li adéu? No. Hola. Has agafat la roba estesa? Sí. Segur que no et deixa res. No. Deu ser la Clara, obre tu. Vaig a dutxar un moment, Joel. M'ha dit la Ca que te'n vas. Sí. A Cardiff. Quan tornes? No ho sé. Només et volia dir que... Què? que et vagi bé. Gràcies.
Fas bé d'anar-te'n, Més val així. Et trucaré quan arribem. Els papers que falten de l'institut... Te'ls enviaré tan aviat com els tingui, sí? Molt bé. Vine, vull parlar amb tu. Què vols? Quim, no vull que facis bestieses. Home, Clara, sisplau. Pensa que el Max estarà patint. Coi, per això li demanen que se'n vagi. Fes-me cas, parla amb un metge. Va, no comencis. És que sembla mentida. Com pots tenir tan poc coneixement? Collons, Clara, prou! Home, vinga, Max, encara fareu tard. Max? Max? Max! Max! No, no podem. No, l'avió ja no l'agafem. No ho sé on s'ha ficat. Ja... No, mira, jo fins que no aparegui el Max no m'hauré d'aquí, Dani, tranquil·litza't, sisplau. Sí, ja ho sé, però... Sí, d'acord. Tu mateix. Adéu, un petó. Ho sento, noia, què hem de fer? Truquem a la policia o què? No, encara és massa aviat. Truquem als seus amics, a la noia aquella, la Cristina. No paro de cagar-la, coño. Quim, ara no és el moment de lamentar-se. El que hem de fer és trobar-lo. A qui truques? El seu mòbil. No crec que l'agafi, però per provar. Mira, se l'ha deixat aquí. Truca a la Cristina. Falta desconnectar. On vas? No sé, al Peris, a la fusteria, on sigui. Si algú l'ha vist o... Vinc amb tu, no? No, val més que algú es quedi aquí per si torna o si truca. I ves trucant a la Cristina, a veure si la trobes, Ara. Max. No, però que no havíeu de marxar a casa. Has vist el Max? No. Per què? Què passa? Se n'ha anat. Doncs no en sé res. No m'ha trucat ni... Si ens hem acomiadat i tot. Si em truca ja li diré que l'esteu buscant. Sí, no pateixis. Adéu. Per què no tornes a casa i dius que no te'n vols anar? Perquè no servirà de res. El Quim està patint. I la teva mare també. No se n'ha anat? Esclar que no, què esperaves? T'estan buscant per tot arreu. Si el que volies era perdre l'avió ja ho has aconseguit. I ara què? No ho sé. Però aquesta nit no vull tornar a casa. Doncs aquí no et pots quedar. Ja em buscaré la vida. Tinc una idea. A veure si les trobo. Qui era? El pare del Max, que ens està esperant per sopar. Per sopar? Però no me n'havies dit res? I el sopar ja està fet? Me n'he oblidat. És que després hem de fer un treball i no acabarem fins tard. I el Quim ens ha dit que ens podem quedar a dormir a casa seva. Oi que sí, Max? Sí. I no ho podeu fer demà, que és de maig? Ja saps que al teu pare no li agrada que dormis fora de casa. Hi haurà el Quim, mama. I tranquil·la que no ens emportarem preservatius. Està bé. Però la pròxima vegada avisa amb més temps.
el Joel tampoc no en sap res. Escolta, potser podríem trucar a la policia, no? Fins que no hagin passat 24 hores no ens faran cas. Merda. Hosti, ho hem fet tot malament. No l'hauríem d'haver obligat a marxar. I què volies fer? A mi no hi pot estar. I a mi no hi vol estar. Sempre t'ha estimat més a tu que a mi. Per què ho dius, això? Quan ens vam separar va triar quedar-se amb tu. La Clara, tu també t'estima, va. A mi no és el mateix. I jo tampoc no he sabut mai ser una bona mare. He tingut 2 fills i no me'ls he sabut guanyar. A cap dels 2. Ara amb la Núria estàs bé. I amb el Max. Quim, el Max ha fugit perquè no vol viure amb mi. Perdó, no ho sé, ara. Sort que la Marta li va donar el joc de claus a l'Albert, per si les perdia. Si el meu pare torna a trucar a casa teva, la cagarem. Tranquil. La meva mare no sap que som aquí. A més, no trucarà. I tu què saps? Abans de marxar he desconnectat el cable del telèfon. Com et passes? Que com em passo? No sóc jo que ha fugit de casa. Va, quin costat vols? Aquest. No. Aquest. Fa fred, eh? Ai, tu què? Tens les cames gelades. Doncs apa que tu. Va, dorm. Max, Què? que aquesta també és la primera vegada. La primera vegada que què? La primera vegada que dormo amb un tio. Ah, Suposo que no t'aprofitaràs de la situació. no siguis burra. Si ens veiés el Joel potser es posaria gelós. Aquesta tarda ha vingut a casa A què? a dir-me adéu. Li has dit tu que me n'anava? Què t'ha dit? Res. M'ha desitjat sort i m'ha dit que era el millor que podia fer. Doncs jo estic contenta que t'hagis quedat. Max, Què? que no puc dormir. I què vols? Fem un polvet. No siguis pesada. Ai, fill, això que sí que és gay és un rotllo. Vols parar? Va, molt bé. Però abraça'm, que estic gelada. Només abraçar-te, eh? Portes el mòbil o t'alegres de veure'm? Què? Res, broma, és broma. Estic fart que em tractin com un nen. El Quim té un problema i jo només vull estar al seu costat per ajudar-lo. Tan complicat és d'entendre? Saps què penso? Que no servirà de res. No. Que el Joel no sap per què es perd. Bona nit, Max. Bona nit, que.